I després d'un moment bé de publicitat, ja estem així amb tots vosaltres, perquè en la segona part del nostre programa jo vull presentar-vos unes persones que estan amb mi, ja que veure les redes socials, tota la llavor que estan fent ara mateixa en el món festiu. Ja que fa un parell de mesos se posa en contacte amb mi l'Associació Cultural L'Horta, un grup de gent jove motivada per la tradició i la cultura valenciana i que em diguen, Rafa, volem contar el nostre punt de vista i volem compartir amb molta gent el punt de vista de la gent jove que s'introdueix en el món festiu. Per això tenim el seu president, Manuel García, amb nosaltres. Manuel, benvingut. Igualment. Una associació cultural, L'Horta, que està creada fa, crec que un any i mig. Sí, un any i mig, en maig, s'ha creat l'any passat i estem fent moltes coses i va molt bé. Gent jove, motivada per fer cosetes. I conteu-me, per què naix aquesta iniciativa? Per què naix aquesta associació de gent jove, m'ha dit sempre, no? Sí, perquè jo he viscut sempre allà a l'Horta i sempre hem fet falla i hem volgut que enguany donar-li més impuls a totes les festes que se fan així a l'Horta i res, i això. Està ahí peleant i peleant, no? Sí. Jo sé que una ubicació com l'Associació Cultural L'Horta, ubicada en l'Horta, però on la concentrem? On podríem dir als telespectadors que està ubicada la vostra associació? Pues està al costat de la Politècnica de València, entre el Camí de Vera i el de Farinós, i en l'Horta de Benimaclet estem. O sigui, el poquet tros d'horta que queda en la ciutat de València, queda molt poquet. I també tenim nosaltres la seva reina de les festes, alguns diuen fallera major, ara parlarem del tema ja que teniu estatuts i teniu així a la seva reina com és Esther Zazo. Benvinguda, Esther. Gracias. Part d'esta associació juvenil, se podría decir, ¿no? Casi. Sí, somos todos muy jóvenes. Igual la edad media rondará sobre entre 22 y 25 años. Profesiones diversas, hay muchos estudiantes, incluso niños. Sí. Pero muy bien, trabajando mucho. I de quanta gent estem parlant? Quants components sou d'esta associació? Com és el primer any encara són poquets, però són 15, però moltes ganes de treballar i de fer festa, que és el que toca. I estar ahí present. Bueno, conteu-me, este lloc de l'Horta, de València, una associació cultural, la vostra intenció quina és? Pues és donar a conèixer les festes de l'Horta i donar-li aquest realce que se mereixen. I sé que també hi ha un projecte no a llarg plaç, sinó a mig plaç, ja que sou associació cultural, però també voleu crear un poquet la vostra pròpia falla, ¿es així, Esther? Sí, lo que pasa es que, bueno, todavía somos muy poquitos, hay que trabajar mucho todavía para poder hacer eso. Necesitamos dinero también, todo esto mueve mucho dinero. Y nos vamos a tomar con calma. Primero vamos a ver a la gente qué es exactamente lo que le interesa. A nosotros nos interesa sobre todo recuperar tradiciones de la huerta. Por ejemplo, ahora en Sant Antoni vamos a recuperar una dansa. Perdí hace muchísimo tiempo. Vamos a intentarlo. No sé cómo nos saldrá, pero bueno, lo intentaremos. Hay que intentarlo. Y después de todo eso ya nos plantearemos seriamente hacer una parte de la asociación como falla. No toda completa, porque también entendemos que no solamente la fiesta en Valencia, en L'Horta, es la fiesta fallera, hay muchas más. Claro, Santos de la Piedra, Sant Isidro, la Puríssima i el Sants de la Pedra. O sigui que n'hi ha més activitats que voleu englobar vosaltres i pràcticament comencem el 2011 i comencen les activitats. Conteu-me, a part d'aquesta activitat per a Sant Antoni en 2 setmanes, 2 caps de setmana, què més activitats aneu a fer? Perquè he recibit un correu en moltes activitats, moltes coses diverses que... Sí, fem, a banda dels actes oficials, que són les festes principals, com és Sant Isidre, el Sants de la Pedra i totes aquestes, fem l'acte de la replegà, la nit del Baes, l'homenatge a la Fallera Major, el comiat, la presentació... Sí. O sigui que vos ve que teniu ganes de fer coses, teniu ganes de fer participar no sols a vosaltres, sinó també a la gent que visca al vostre voltant, ¿no? Sí, bueno, aparte, los más jóvenes de la asociación son mis hijos, mis gemelitos, Alex y Nico, y ya están metidos en todo esto, por muy pequeñitos que son. Que no tienen un año todavía, ya están metidos en todo esto. Involucrar-los un poquet en la festivitat, perquè suposo que teniu, a part d'aquestes activitats, més activitats siguen rondant a l'associació, suposa, no? Perquè voleu fer ball,
voleu fer falla, què més coses voleu tenir plantejats fer? Bueno, pues també a veure si podem fer una colla de Vall Dolçaina, estaria bé. Es complicado, pero sí. Però tot se pot N'hi ha intentar, ganes, no? n'hi ha ganes. Plenar l'horta de València de música també es fa falta. Sí. Clar que sí, de pólvora. Y color. Però, I sempre s'ha dit, hi ha un refrany que diu els joves sempre comencen les coses però mai les acaben. Jo crec que aquest refrany anirà amb vosaltres, Pues en este cas no. la veritat. Hem començat, però anem a acabar i bé. Sí. Sí, I es vaig per allà. a disfrutar al màxim i Clar que sí. això no que tenir moltes ganes, suposa molta paciència i tindré molta gana d'unió social per a poder tirar endavant i suposa que ganes no ens faltaran, Esther? Tu ahí com a reina de les festes d'enguany, però almenys a fer que tota la gent siga partícip de les vostres activitats. Claro, ten en cuenta que aparte de nosotros arrastramos a más gente, arrastramos a nuestras propias fallas, en mi caso la Plaza de la Merced, también arrastramos, Correcaminos, que es donde trabajo yo también, toda la gente de Correcaminos volcada con la asociación, nos ayudan en lo que necesitemos, agua, mesas, lo que queramos. Sí. Gente mismo del Horta, cuando... ¿Qué necesitáis? ¿Una paella? Toma una paella. ¿Vais a organizar lo que sea? Nosotros allí, ayudándonos un montón. La verdad es que tenemos que agradecer mucho a la gente de la huerta. Sí. O sigui, al 100% la col·laboració del sí, vostre sí, voltant. sí, I més sí, Correcamins, dels uns bons amics de la casa, Sí, que bueno, i això sí, ràpid segur que van anar. sí. La verdad es que sí. Ràpid segur. La veritat que els veïns se porten molt bé amb nosaltres i no tenim cap pega en ells. Bueno, pues gent jove que vol fer-se un huequet i esperem que tinguin el seu hueco, que esteu fent-se-lo i amb moltíssimes ganes pues, donen l'enhorabona per vindre així a estar amb nosaltres, ja que sé que Manu tenia moltes ganes d'estar així en mes de festa, és un plaer rebre-vos així en el programa i que teniu així a la vostra casa el correu electrònic de béns de festa està a la vostra disposició per a saber conèixer més coses de vosaltres. Ja que moltíssimes gràcies, Esther, que visquis al màxim este any i se vegem per l'Horta de València, ¿no? Sí, Claro. sí, desde luego os esperamos el día 23, que vengáis a disfrutar con nosotros tanto de la danza como de la bendición, de la misa, de todo, sobre todo del ambiente, de la huerta, que es muy bonito, es muy familiar y se está perdiendo algo que es la esencia de Valencia. Sí, veritat, Clar. la part de l'Horta. Pues jo vull estar present aquest dia 23 amb vosaltres. Ja donarem informació, vinga, ens queda una setmana per davant per a donar informació als nostres telespectadors. I, Manu, que moltíssima força, que amb 20 anyets el tio vol tirar avant Clar que sí. i no perguis il·lusió mai, d'acord? Mai. Sí, moltes gràcies, de veres. A vosotros. A vosaltres. I és que ja sabeu que gent que vol fer-se un huequet i vol respectar el món de la festa, que és el més important, respectar les nostres festivitats, cultura i tradició en València. Com ja sabem que moltes comissions falleres i comissions festives respecten la nostra secció de notícies setmanals. Recorden l'adreça del programa, ja que estem en sorteig de 2 xals de Gironès Vila. Secció de notícies i tornem. Esta setmana hem conegut els que seran els mantenedors de les Falleres Majors de València del 2011. El proper dia 28 de gener, a l'exaltació de Laura Caballero com a Fallera Major de València, el mantenedor serà el mestre Enrique García Asensi. El dia següent, el 29 de gener, a l'exaltació de Carmen Monzonís com a Fallera Major Infantil de València, la seva mantenedora serà Marta Querol Benech. La Falla Santa Maria Micaela Martí Lumà ens informa que el proper dia 15 de gener es celebrarà la presentació de les seues falleres majors, la xiqueta Marta Julio i la senyoreta Esther Rosselló. La Comissió Fallera de la plaça Bisbe Amigo Conca ens envia les imatges de les seues falleres majors, la xiqueta Clara López i la senyoreta Elena Soler, i ens anuncien que el pròxim dia 15 seran presentades en societat junt a les seues Corts d'Honor. La Falla Carrera Malilla Isla Cabrera ens convida a l'exaltació de la seva Fallera Major Infantil del 2011. La xiqueta Nadia Fenollar serà presentada el proper dia 15 al Teatre dels Salesianos de la carrera Sant Lluís. La comissió Isaac Peral Mendet Núñez ens mostra els rostres dels seus representants. Emilio Carcena i Elena Dací són els representants infantils, mentre que la senyoreta Mònica Dací és ja la seva Fallera Major 2011. I la Falla Corretgeria Bany dels Pavessos ens informa de la seva 10ª edició de curtmetratges en vídeo. Les projeccions seran els dies 11, 12 i 13 de gener al Col·legi Major Rector Peset a la plaça del Fort de Sant Nicolàs número 4.
Recordeu que en mes de festa podeu informar de les vostres activitats festives. Sols heu d'enviar un correu electrònic amb la informació festiva adjuntant imatges en alta resolució a l'adreça del nostre programa mesdefesta@tmba.es. I recordeu que només per participar entrareu en el sorteig d'un xal de l'empresa Girones Vila. Animeu-vos!